Vostès saben que l'Ajuntament de Barcelona va votar en el seu dia, ja fa gairebé un mes, una miqueta més d'un mes, una resolució en què reclamava un conjunt d'equipaments socials i d'equipaments sanitaris, de salut i de tots els àmbits de la ciutat que estaven compromesos, molts d'ells fets, acabats, i en aquest sentit el ple de l'Ajuntament de Barcelona va votar. Nosaltres hem volgut traslladar al Parlament de Catalunya aquesta votació perquè considerem que és un compromís amb la ciutat de Barcelona que tenia que ser referendat també pel grup que dona suport a la majoria amb el govern en aquests moments, a Convergència i Unió. I pensàvem que des del punt de vista polític no hagués estat adient una actitud estètica, si em permeten l'expressió, en l'Ajuntament de Barcelona que no vingués acompanyada per un compromís polític que es té que venir i es té que veure reflectit en els pressupostos de la Generalitat. Jo vull expressar la satisfacció i també l'agraïment en els diferents grups parlamentaris que a través d'aquesta aprovació el que fan és el blindatge de la ciutat de Barcelona respecte a les polítiques restrictives de retallades que poden posar en qüestió la cohesió social i el desenvolupament de polítiques tan essencials pels nostres conciutadans com són les polítiques educatives, de serveis socials i també la salut. Mirin, jo em prenc molt seriosament quan el Parlament de Catalunya vota per unanimitat, jo em prenc molt seriosament allò que voten i m'ho prenc com un compromís. I per això celebro aquesta votació, que em sembla coherent, però que em sembla molt rellevant. I per tant, posar en funcionament de manera immediata els equipaments educatius, sanitaris i socials de la ciutat, que ja estiguin construïts, és quelcom que podrem veure els propers setmanes i mesos si és un compromís que passa a ser realitat. I serà molt fàcil per mi mateix i per tots vostès si això esdevé realitat.